I finalment hem decidit atorgar el premi al projecte, el primer premi al projecte Dona i Joventut de l'Escola Andorrana de Batxillerat pel seu compromís amb la lluita contra l'eliminació de la discriminació i de la violència envers de la dona. El jurat valora molt positivament l'aprenentatge en valors que hi ha implícit en aquest projecte, així com la creativitat, la diversitat en el treball i, sobretot, el treball en equip. Felicitats! Felicitats! Primer premi en àmbit educatiu entregarà el guardó el doctor Josep Maria Carbonell, degà de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals de Blanquerna. L'esperem. Degà, gràcies. Òbviament, esperem els representants d'aquest premi. Endavant. Aquí teniu la bona feina que heu fet, que no és poc, quanta feinada que hi ha al darrere. I aquest és l'equip. Tornem amb aquest aplaudiment, que bé que se'l mereixen. Endavant, perfecte. Dona i joventut de l'Escola Andorrana, unes paraules al faristol, algú que s'hi animi, moltes gràcies. Primer de tot, moltes gràcies a la Universitat Blanquerna per atorgar-nos aquest premi, que ens fa molta il·lusió i n'estem molt agraïdes. Després també gràcies al projecte PAS, Participació, Actuació i Servei, que s'impulsa des de la nostra escola, Escola Andorrana de Batxillerat, i que ens ha permès fer aquesta jornada de la dona i la joventut, que ens ha permès treballar també aquesta ODS de la igualtat de gènere. I per últim, fer una menció i donar-li també moltes gràcies a Acció Feminista, l'associació feminista d'Andorra, que ens ha ofert molts recursos i moltes eines per poder dur a terme aquesta jornada. Doncs moltes gràcies i fins a una altra. L'enhorabona! Doncs des de l'Escola Andorrana no marxeu, nois i noies, no marxeu, perquè sembla que teniu un obsequi. Sembla que també aquest dibuix està a punt de caramel, sembla que us el pot mostrar en Berni Depp, i sembla que aquesta jornada, sembla que la dona i joventut té aquesta traducció. Què us sembla? Xula, no? El tema és que englobar aquest tema tan eteri, dona i joventut, doncs bé, la comunicació, que és el que està apretant ara, i a la muntanya, tinguent wifi, doncs que podem treballar on vulguem, doncs ho he volgut plasmar d'aquesta manera. Espero haver-ho lograt. Així és, gràcies Berni, l'enhorabona doncs per aquesta jornada i tota la prèvia, el durant i sobretot la continuïtat que li aneu donant en una jornada i per moltes més.